Hola, soc el Cristian i avui en aquest tutorial veurem com descarregar el programa Postgres SQL i també la seva extensió PostGIS. D'acord? També us faré una petita explicació de per què serveix això. Bé, comencem per descarregar. Anem a Google, escrivim Download Postgres SQL Enterprise DB, que és el distribuïdor d'aquest programa, i un cop escrit hi entrem a Download i en aquest cas ens descarregarem la versió, jo em descarregaré la versió 10.14 per Windows, d'acord? És una versió que funciona bé i que porta associat l'interface de pgadmin 4. Si us descarregueu la versió 9, o sigui, inferior a 10, tindreu el programa d'interface gràfica pgadmin 4 i també el pgadmin 3. pgadmin 3 ja no es fa servir tant, i tot i que hi ha gent que ja està molt acostumada, i jo us recomano que us descarregueu a la versió 10 amb el pgadmin 4. D'acord? Aquí s'us començarà a descarregar i en aquesta mateixa pàgina teniu tot de tutorials si volguéssiu aprendre pel vostre costat. Mentre es descarrega us faré una petita explicació de com funciona i per què serveix això del sistema de gestió de base de dades. Bàsicament, dir-vos que existeixen grans volums de dades estructurats en taules alfanumèriques, que no tenen en un principi una component geogràfica. Totes aquestes dades que estan en taules relacionades entre elles, per exemple, penseu quan els CAPs estan fent testos de Covid i posen en una taula el nom de la persona, el cognom, si se li ha fet el test i si ha estat contagiat o no. Doncs això s'utilitza en taules. Totes aquestes taules s'han de gestionar correctament. Ara bé, si a les taules els afegeix una component geogràfica, per exemple l'adreça o la direcció on viuen aquestes persones o on treballen, aleshores doncs, tenim ja més enllà de l'alfanumèrica. D'acord? I finalment aquestes dades ja amb una component geogràfica es podien visualitzar en un programari SIG com podria ser QGIS, ArcGIS o MIR. Doncs bé, l'arquitectura de les bases de dades es sol fer amb un software específic, en aquest cas podríem fer servir per exemple l'Open Model Sphere. L'arquitectura de les bases de dades. Ara bé, la gestió de la pròpia base de dades es fa amb uns altres programes, per exemple el Postgres SQL. Quan s'afegeix una component geogràfica, tindríem no només una base de dades, sinó una base de dades espacial, una Spatial Database. I aquí és on, per exemple, podríem fer servir l'extensió PostGIS, que és una extensió de Postgres SQL. I finalment, com us deia, visualitzar les dades en un programari SIG. Aleshores, tenim que el Postgres SQL és un programa de gestió de bases de dades que permet implementar unes taules que estan relacionades entre elles, modificar les taules, afegir-hi dades, és a dir, insertar-hi les dades pròpiament. En l'exemple que us deia abans, podríem insertar-hi aquí les persones que s'han fet els testos de Covid, i tindríem una taula, una base de dades alfanumèrica. El Postgres, aquestes bases de dades, s'hi accedeix mitjançant l'administrador de les bases de dades, que és l'interfàs gràfica. En aquest cas és el pgadmin 4, però tot i que podria ser el pgadmin 3 en versions actuals. Si a aquesta component alfanumèrica hi afegim la geometria, estem fent servir el PostGIS. D'acord? Comentava de passar des de l'arquitectura de la base de dades, passant per el sistema de gestió de base de dades, l'administració de les bases de dades i les bases de dades espacials, tenen un llenguatge comú que, de manera estandarditzada, és el SQL, l'Structured Query Language. I és amb aquest llenguatge amb el que farem consultes, introduirem dades, introduirem coordenades i finalment fins i tot amb els programes de SIG farem consultes a la geometria i després la podrem visualitzar, la selecció d'aquelles consultes. Per exemple,
selecciona'm els positius de Covid al meu barri. Molt bé, doncs dita aquesta petita explicació, seguim a veure com s'està instal·lant i descarregant el PostgreSQL, d'acord? Som-hi! Molt bé, doncs ja s'ha descarregat, cliquem a sobre del fitxer de descàrrega, diem que sí, acceptem, i veurem com ja s'activa l'instal·lador de PostgreSQL, que és un sistema de gestió de bases de dades. Atenció, aquí li haurem d'escriure el que vulgueu, però generalment s'escriu Postgres i contrasenya Postgres. El port el deixeu al 5432 i la configuració regional hi podeu triar a la Catalana Spain o a l'espanyol, que vosaltres vulgueu. Molt bé, un cop acabat el procés ens demana si volem iniciar l'Stack Builder. Li diem que sí. I aquí triarem la nostra versió de Postgres, que en aquest cas és la versió 10. I atenció, aquí és on aplicarem l'extensió PostGIS. D'acord? De totes aquestes, jo us recomano que agafeu la 3.0. D'acord? Podeu seleccionar-les totes, però jo de moment us aconsello que trieu la 3.0. Podrem accedir a l'Stack Builder posteriorment, si volguéssim. I atenció també, perquè aquí a Database Drivers també us recomano que agafeu el PSQL ODBC i la versió del vostre ordinador, en el meu cas 64 bits. Endavant, endavant. Posteriorment, simplement li diem Next. Segueixi endavant, ara ens instal·larà l'ODBC, que és una mena de gestió perquè s'entenguin altres programes amb el PostgreSQL. Per exemple, altres programes m'estic referint a l'ArcGIS, per exemple, el QGIS o el Miramont. L'ODBC és una mena d'interlocutor entre programes, basat en bases de dades SQL. I podríem crear una base especial de model, que podríem fer servir de plantilla. I podeu dir que sí. Aquí hem de tornar a introduir la paraula clau que havíem fet abans, que era Postgres. Ens demana si volem registrar la llibreria GDAL, que és una llibreria de sistemes de referència i de posicionament internacional, i diem que sí, i els drivers associats. Si tot ha anat bé, la instal·lació ha d'estar completa. I podem acabar. Si heu tingut algun problema, podeu entrar aquí a Stack Builder, i des de Stack Builder podreu tornar a iniciar el procés des del punt en el que fèiem el PostgreSQL, i aquí llavors vindria tot el que és la instal·lació del PostGIS i els drivers ODBC. Doncs bé, fins aquí seria la instal·lació del programa. Per accedir al programa, simplement hauríeu de clicar aquí pgadmin i entraríem a l'aplicació pgadmin. D'acord? L'aplicació pgadmin és en xarxa, és a dir, necessiteu un navegador d'internet, en aquest cas jo he fet servir el Google Chrome. I el password que ens demana és Postgres, d'acord? Que és el que hem fet servir abans. Molt bé, ja estaríem a pgadmin, que és el nostre interface gràfica per relacionar-nos amb el sistema de gestió de bases de dades. D'acord?
I aquí ja veuríem les bases de dades que tenim al nostre servidor. Molt bé, doncs fins aquí la descàrrega, instal·lació i una petita explicació de què és PostgreSQL i per què serveix. I aquí tindríem doncs, el PageAdmin, que és el nostre interface gràfic.